Bona tarda. Benvinguts a Vic. Sentiu-vos com a casa. Vic és casa de tothom. Més de 90 nacionalitats, més de 40 llengües. Vivim en una ciutat perfecta, meravellosa i que estima tothom qui ve aquí. I estem eternament agraïts a tots els actes que s'estan fent avui. Miraré de començar com el de matí perquè és el que és agrair i mostrar el meu màxim respecte a totes les forces democràtiques, a totes les entitats, a totes les persones que han donat suport a l'acte d'avui, perquè sense el suport popular i sense el suport tan transversal de les forces democràtiques de les institucions, jo avui hauria declarat. Hauria anat a Madrid, perquè això no té sentit si es fa sol. No té cap mena de sentit. I no té sentit tampoc si es fa amb confrontació interna entre nosaltres. Té sentit si es fa des del respecte mutu. Per això vull començar amb un fort agraïment per totes les persones que han estat aquí i demanar que siguem així, que siguem capaços de respectar-nos, que les decisions que prenguem, en cada imputació que rebem, hem de ser capaços de construir el que hem construït avui aquí. Hem construït en 6 mesos. Gràcies, jutge, per donar-nos 6 mesos. I volia dir que avui hem exercit, i ho penso així, i per això ho dic així, un clar acte de sobirania. No és una sobirania d'en Joan Coma ni del grup municipal de Capgirem Vic, és de la ciutat i del país. És de la ciutat i del país perquè avui aquí han participat diferents sensibilitats polítiques, independentistes i no independentistes, però que ens uneixen diverses coses, i una de molt bàsica és la defensa de drets fonamentals com la llibertat d'expressió i la llibertat de defensar les idees polítiques a totes les institucions i a tots els carrers. Això ens uneix a tots. I dic que és un acte de sobirania perquè no ha estat una cosa personal d'en Joan, ni de la CUP, ni de Capgirem, sinó que ha estat una cosa, i jo ho sento així, de ciutat i de país. Hi havia l'alcaldessa de la ciutat, amb qui ens les fotem cada 2 per 3 i ens les seguirem fotent com faci falta. Perquè una cosa és la discrepància i l'altra cosa són elements bàsics com drets fonamentals com la llibertat d'associació, la llibertat de pensament polític, la llibertat de consciència, la llibertat de defensar les idees que defensem, les nostres, les de Podem, les de Convergència, les d'Esquerra, les d'Iniciativa, les de tots els grups que es vulguin presentar respectant, evidentment, el dret a la vida digna, el dret a la igualtat, el dret a les persones i que tots som iguals. I per tant tenim el mateix dret a defensar el que pensem, respectant els altres. Hi ha aquesta condició i no n'hi ha gaires més. I deia que havia estat un acte de ciutat i de país perquè per fer el que hem fet avui calen 2 coses, creiem. Per exercir el dret a decidir, nosaltres creiem, des de la meva organització, la CUP, creiem que ara només ens queda una via, que és la desobediència. Però respectem les altres vies, com volem que se'ns respecti la nostra. I per què ho dic això? Dic perquè respectar les altres vies vol dir que qui es trobi en aquestes situacions ha de trobar-se en una situació com la que ens hem trobat nosaltres, que hem pogut decidir lliurement què fer avui. I ho hem pogut decidir lliurement perquè hi havia 2 condicions que es complien. Una, imprescindible, era el suport popular. El moment transversal que hem estat capaços de construir a Vic, el moment 3003, que és el dia que vaig rebre la imputació, garanteix un entorn favorable a prendre la decisió que vulguis. I així es va comprometre tot el moment de suport. I per altra banda, hi havia el suport institucional. Hi havia des de l'Ajuntament, el Parlament i les entitats. Vull dir, es donaven aquestes 2 garanties. I a partir d'aquestes 2 garanties, qui es troba en aquesta situació ha de fer el que li dicti la consciència, i això és el que hem fet avui. Jo no he anat allà perquè la meva consciència em deia que per defensar la llibertat d'expressió no m'he d'anar a justificar enlloc, i no hi aniré de cap manera que sigui voluntària. Si volen, saben que estic a Vic, no m'he amagat, no m'amagaré cap dia, seguiré fent les meves tasques de regidor, de becari,
a la Universitat Autònoma, seguirem el meu procés d'aprenentatge, que és la tesi doctoral que estic duent a terme, fins al dia que ells vulguin. I si, ojalà, se'n desisteixin i que vegin que estan fent el ridícul. Que no es persegueix al segle XXI a ningú per dir que per fer la independència caldrà desobediència. Que el que es fa és posar urnes avui en dia. No es persegueix a la gent, el que calen són urnes. I si no les volen ells, les posarem nosaltres. I per això també tenim tot aquest temps, per això tenim ara he vist el cabron del meu germà petit que quasi em fa plorar. Per això tenim tot aquest temps que ens hem donat molt temps per pactar, perquè vinguessin, perquè diguessin, oita, aquí estem, negociem, parlem de com ho voleu fer, o com ho fem conjuntament, com ha passat a altres llocs. No fa pas tant, el 2014 Escòcia i Regne Unit. Ens hem donat tot aquest temps. Eleccions, eleccions, eleccions. Jo sóc dels que dic que Espanya pot canviar. Soc sociòleg, no, i ho dic així de clar. I no caic en determinismes. Jo crec que tot pot canviar. El que està clar és que el canvi més immediat que hi pot haver-hi a l'estat espanyol és que hi hagi una ruptura de l'estat. Això està clar, o sigui, a dia d'avui. I el que deia, eleccions rere eleccions, el que es veu és que allà a l'altra banda no hi tenim ningú. I tenim un plasma, que avui o demà tornarà, com per una telenova i tornen a posar el plasma, amb el permís del PSOE, per cert, i digui el que digui el PSC també amb el seu permís, perquè no trencarà amb el PSOE. Doncs a l'altra banda tenim això. El que hem de fer aquí és seguir dient, bueno, si volem posar les urnes, endavant. Però mentrestant no podem perdre ni un segon i treballar nosaltres aquí, tots els que volem votar, sigui sí o sigui no, perquè no més enllà de finals de setembre de l'any vinent, de 2017, votem. I votem lliurement. El sí o el no. Jo votaré sí. Però també us diré una cosa, jo i la meva organització majoritàriament, vull dir, som independentistes sense fronteres, Vull dir, nosaltres les fronteres, les mínimes i per persones cap ni una. O sigui, això també nosaltres defensem aquesta posició. I nosaltres defensem que es doni sortida a tot el drama dels refugiats, perquè no és una crisi, és un crim. I per això volem un país sense fronteres, un país amb drets, un país amb llibertats, que ens puguem moure lliurement, que obert a tothom, sense enemistats amb cap poble veí, ni molt menys. Al contrari, nosaltres a l'estat espanyol hi tenim moltes amistats entre el poble espanyol, no amb l'estat, evidentment. Doncs volem això, i per això hem de ser capaços d'anar construint moviments com el que s'ha generat avui, de solidaritat i transversalitat, de respecte mutu, que cadascú, és que és molt simple, vull dir, que cadascú pugui defensar les idees polítiques que defensi i que s'acabin defensant a les urnes, que és allò que sabem fer al segle XXI. Si s'inventa un sistema millor, que avisin, de moment no n'hi ha cap altre que les urnes. El que està clar és que els tribunals no és un sistema de 24 d'octubre de 2016 i per això no hi hem anat. I per això seguirem sense anar-hi fins que se'n cansin. Moltes gràcies a tothom. Visca la terra!